Drac Z. La batalla dels déus. Ahora con Bulma estás un poquito... Estás un poquito contenta, nerviosa con Bulma. Además sé que a ella le hubiera encantado de la Terra. Debeu ser extraterrestres, ¿no? ¡Oh! Ah, turistes? Si no teniu res a fer, afegiu-vos a la festa. Sou benvinguts. Bé, doncs estem així amb Lídia Solí, Hola. l'encantadora Lídia Solí, la gran actriu que ha fet tants papers com Lance, com Bulma ara mateix a la pel·lícula de la batalla dels déus, va fer Shin-Chan també, va participar amb nosaltres un tants altres actors a la trobada, en fi, ja són quasi família tots. I a més de veres, sí. Sí, per fi hem aconseguit que es faci realitat la batalla dels déus. Sí, heu fet realitat este somni. Un somni. Moltes gràcies. Tenis moltíssima il·lusió, és una de les actrius que més ho fas notar, suposo que tot el món ho vol, però... Jo em trobo molt valguda. Has estat... Em trobo, no sé, m'heu donat una injecció d'energia després de tota la tristor d'haver perdut el... El doblatge. Sí, és que no era el meu treball. O sigui, a mi em va tocar la loteria perquè guanyar-te la vida fent el que més t'agrada en aquest món, normalment la gent paga per disfrutar. Bueno, jo en concret i jo crec que moltíssims companys per disfrutar. Sí, entonces aleshores... Tu amaves la professió, que es diu, no? Jo era la meitat del meu cor total. A mi quan es va començar a acabar això i sobretot ja quan es va tancar Canal 9 me se va partir el cor en dos, o sigui, no podeu imaginar-vos... Tot i que portaven anys sense fer molt de doblatge, no? S'anava fent cosetes en castellà. Castellà. S'anaven fent cosetes Per a en carrers, per a Madrid i per a... Sí, anaven fent cosetes i encara anava i... Ah, bueno. Saluda a José Luis Valero, que es el que oye mañana y que... Saluda que estem... Hola, así. Saluda a José Luis Valero, que se despedís. Hola. Cris se va a otra galaxia. A conquerir, Cris se va a conquerir. ¿Perdón? Bé, Gracias. Y pide eso, ¿vale? Teniu contacte, carinyo, em cuiden molt, val? Te donaré Amstar. Molt bé, rei. Gràcies. Adéu, guapo. Gràcies. José Luis Valero és tímid i no tenim l'entrevista, No, però mira. espectacular. Jo li donava cafè, mentre parlava. Y yo babeaba así, Estàvem parlant de l'amor per la professió i el que van ser els darrers anys de Canal 9 I mentre estava Canal 9 en marxa, que no l'havien tancat, encara que funcionava com estava funcionant i tal, estava la possibilitat, però quan van tancar de la manera que van tancar es va partir l'ànima de veres. Va ser una tristesa que, com si t'haguera faltat algun ser volgut. Llavors, és una de les raons per les que, una de les raons, a part de la il·lusió, no, que poses, però també has estat molt motivada, no, cap als fans de la Bola de Drac i cap als fans en les xarxes socials, has estat molt involucrada, diguem, més aviat. Quan vas veure el grup, sempre has estat molt participativa en la trobada també. Vull dir que és una de les raons perquè veies un poc de llum, no? Esta gent li agrada el que feien, no? Sí, el fet d'haver sigut, o sigui, a banda que a mi m'encantava la Bola del Drac, ahir va ser quan va començar a dibuixar la meva filla Manga, a 7 anys, i... És veritat que la teva filla va Sí, dibuixa de puta mare. I això, o sigui, no només o sigui, és que em va sorprendre el que tantíssima gent, jo què sé, el ser important, la meua veu per la meva interpretació en els personatges que vaig fer en la bola, o sigui, va ser una injecció, el que he dit abans, una injecció de moral, d'autoestima i de... Em vaig sentir de veres valorada, volguda i clar, ja érem amics sense haver-nos unit. Després vam conèixer gràcies a l'internet, no?
I ahí sí, està. Què recordes de l'època original, no? De tants personatges que vas fer? Si me recordo que esteu Shin-chan, però de la Bola de Drac en concret tenies Lance, vas fer CDS una temporada com a... Sí, que va... Jo no estava satisfeta perquè jo els xics, jo faig xiquets, però 12, 13, 14... Te'n recordes el Sigur? Si són xiquets, no si són machitos, aleshores este xic em venia gran i jo no vaig estar gens satisfeta en el doblatge de CDS. No vaig estar a gust fent... No, el vaig fer però no tenia més castanyes. Però tu recordes, perquè després Però és que era massa... No li anava la meva veu, era massa gran. I jo no podia fer-lo més gran perquè... Ja el dic, jo arribé a estar una... Però sí que després en la sèrie 8, en una de les pel·lícules. Sí, vaig fer sí, el que no me'n recordava jo era una pel·lícula. Una pel·lícula. Després vaig fer a Maron, a la novieta de Krillin. Sí, ja... També li donava el toc atractiu i sexy també, que la teva veu. Jo el que sí que em va sorprendre és que quan vaig fer a l'Anys, jo podia perfectament fer a les dos, no? I quan vaig veure la... Se'l recorda perfectament, tots els personatges. Sí, però que jo podia fer a les dos, podia fer-les perfectament, un registre i l'altre. I em va sorprendre que quan vaig veure La Bola del Drac en català eren dos actrius distintes. La moreneta era una i l'altra. Aleshores vaig dir, hòstia, jo faig les dos. Puc fer les dos. Donava un toc molt dolç a la morena, no? I la canya que necessitava la... I pareixien dues veus diferents, veritat. I bé, finalment ara has fet a Bulma. Ai, ara mira, estava emocionada primer, per suposat, per haver aconseguit portar a cap este somni, moltíssimes gràcies. I després que això, que doblar a Bulma era una responsabilitat sèria per fer un personatge molt digne, molt bé, com el feia Montse, no? I ha sigut un plaer, ha sigut un honor. Com ha sigut l'experiència dins de... Com ha sigut el personatge, com... de coses que... És que clar, a mi no em donava temps de veure la Bola. No hi ha diferència en els personatges teus d'això? Per mi ha sigut un personatge nou, perquè jo tampoc recordi a Bulma, perquè jo no tenia temps de veure els capítols, encara que la meva filla els gravara. Nosaltres anàvem a fer el nostre personatge i poquetes voltes es coincidia i poquetes això. I aleshores no coneixia Bulma, jo no coneixia el caràcter de Bulma, aleshores em va deixar dur per lo que em dia la imatge. O sigui, el personatge t'ho diu, respires com ell i arranques i ho fas. És el tema, no? Que t'has ficat perfectament, flipat directament, ens he quedat bocabadats de com t'has ficat dins dels personatges conforme ho veies i realment ha sigut una Bulma absolutament genial. L'has fet teu, el personatge. És que no hi havia més remei. Li agarres la respiració, encara que diuen que els dibuixos no respiren, li agarres la respiració al personatge i aleshores entres dins ja bé, i t'entra allà tot. Tot i que tenia un record per a Montse també, que ja no està amb nosaltres, però a més, estarà molt contenta. Jo sé que a ella sí que li ha agradat que jo doblara Bulma. Jo estic seguríssima perquè soy de categoria. M'emociona. Per tot, ha sigut moltes emocions. Creus que a partir d'aquest punt podrà activar en La Bola de Drac esta sèrie que va ser emblemàtica d'aquesta època del doblatge laurat? A veure, hi ha moltes persones que van créixer en La Bola del Drac. I la versió valenciana, evidentment, i sincerament ha sigut la millor. I jo sé que n'hi ha moltíssimes persones de vosaltres. Objectivament, ha sigut la millor. Sí, que heu après el valencià més a través de La Bola del Drac a l'escola. Però és que n'hi ha moltíssima gent i tot el món la recorda entranyablement, no? Tot el món
Ay, ojalá pudiera. ¿Y creus que esta iniciativa és com un punt de partida que per a ressuscitar el doblatge valencià? Això és un somni que este somni fer realitat té que ser per nosaltres l'inici d'un començament. Hem començat. A més, pareix que coincideixen els temps, no? Hem fet esto al mateix temps que canvia el govern. El govern, és que ha arribat això, o sigui... Tots nous temps, no? Que pareix que apostem per la cultura, apostem per València i apostem per la obra, I segur que si s'abriquen el nou, bueno, faran el nou... Radio Televisió Valenciana. Radio Televisió Valenciana, quan ens interessa, si és que és de veres, Radio Televisió Valenciana, probablement tornen a passar el material que tenen, si no s'han desfet d'ell. No s'han de fer. Almenys fa un any. Tenemos pruebas. Y tornaremos a Prueba gráfica gráfica de que está ahí porque los documentalistas subieron una foto con todas las cajas. O sea que sí que está. Uy, qué bien. Cuando sacaron las cajas, La de Goku, sí, porque dijeron esto es oro, vamos. Le van a conseguir treure una pel·lícula que Sí, veritat. es van digitalitzar en el moment fa 2 anys abans de la trobada, que els colors i està en qualitat regulera, però bé, suposo que està tot ben conservat. L'Audi... Pero l'Audi estaba L'Audi estava bé, però... L'Audi perfecte, la imatge no. La imatge... Pero es que la imagen en La realidad... imatge estava ja un poquet foteta, sí. Però bueno, si torna a passar, suposo que tindran els drets nous i faran un remuntatge, una revisió en el màster nou, que de fet TV3 ho ha fet així, han posat l'àudio antic en el màster nou i anem cap endavant. Com ha reaccionat l'Ans al saber que no tenia cap personatge en aquesta pel·lícula? Era lògic. Va estar en la primera etapa, no, després ja va desaparèixer. Sí, és veritat. I m'imagino que estarà pues, fent el que fa ella que ell, no? I tens... Estamos, sí. Bueno, ahora lo tenemos. Eso lo contamos ahora. A mi m'ha quedat encantat tornar a fer l'Ans i bueno, ojalà, si en un moment donat fa falta de cal. ¿Y qué tal? ¿Os puedo contar algunas anécdotas de la época con Marlans? ¿Alguna anécdota que recordes tú con Marlans? Com a l'Ans? De Morena y de Rosa. Doncs em van donar el paper perquè soc feminista. I a més la persona que em coneixia sabia que era una cosa i l'altra. I a mi em va donar això, quan vaig veure que en el català eren dos, vaig dir, hòstia, si puc jo fer això les dos i puc fer-les jo soles, puc fer moltes coses. I pues això, amb molta energia d'abans jo m'ho passava molt bé. Jo disfrutava això de pegar crits i tot. Això és terapèutic total. Sí, perquè no pots tirar en cap lloc. Jo em quedava agotada, però macineta, suaueta. I com vas arribar al doblatge? Ho has contat abans? Pots contar-lo per l'audiència? Sí, doncs és que el pues nix, el pos, sí, és que... Jo feia teatre en Alcoi, en un grup independent. Però no sabies que amaves el doblatge encara? Jo el doblatge no el coneixia, el coneixia perquè veia les pel·lícules doblades i això, però jo el doblatge no el coneixia. I no res, com tenim una fonètica bastant bona en Alcoi, mos van cridar amb els companys perquè jo era actriu, jo no ho sabia, perquè per mi era un hobby. Jo treballava les meues hores i tal, i anaves a fer teatre i taller teatre, llevant hores de dormir. I res, això, em van cridar per fer els registres de veu i tal, vaig fer el primer criminal perquè... Que estava dirigint nerviosa, no? No, i això va ser posterior. Em va veure Joan Molina, que vaig fer uns takes en els bojos del bisturi, en l'estudi de música, que em vaig desmaiar, per cert. Sí, perquè no respirava, i al no respirar doncs vaig caure, els nervis que tenia. I em va dir, crida a l'estudi i tal.
I vaig cridar i em van cridar per fer un registre de veu i vaig entrar a la sala i resulta que vaig doblar a la Tània Roberts, la Tània Roberts, que era la protagonista del Senyor de les Bèsties. I vaig fer 37 takes. D'acord. I quan va eixir el director, que era Francesc Fenollosa, jo no el coneixia, ja no coneixia ningú, li va dir al dueño del estudi, diu, que gust dona treballar en professionals. A mi jo em pensava que era despertar-me d'un moment a altre. Estava a Montse Prus, em van dir, espera que una directora vol parlar amb tu, i em va donar a Geraldine Chaplin, Joveniua, de protagonista en una altra pel·lícula. I així no vaig començar, fins que va començar Els Guardians de la Galàxia, però jo treballava les meves 8 hores, jo treballava perquè tenia que... I anava presentant-me als estudis i donant-me a conèixer, però quan arribava ja em coneixien, és que va ser molt fort. El meu va ser un, no sé, com... Portaves dins. Sí, però que va ser com oficial i caballero, no? O sigui, una història d'estes que dius, això és màgia total. Això que passa, sí. I van ser uns anys de molt de doblatge, no? I després et vas anar deixant la resta de... Et vas dedicar en algun moment exclusivament a doblatge? Em vaig dedicar des del... Bueno, vaig estar fent les promos en Canal 9, perquè... De dilluns a divendres. De dilluns a divendres a Canal 9. Que fort. El que passa és que no hi havia publicitat i s'omplia tot en promos. I va arribar un moment en què jo acabava de treballar en doblatge i me n'anava a fer les 24.000 promos que hi havia i ara a les 2, les 3 del matí i això, i va arribar un moment en què m'ho vaig deixar. Després també vaig estar treballant en Ràdio 9, que em va cridar per substituir, per fer una substitució en informatius, Criminal de la Muerte. ¿Pero como periodista o fent de...? No, de locutora, però mortal, perquè el sistema que portaven era completament diferent, no em van preparar, em van clavar, em van citar fent una prova i directament em van clavar a llegir aleshores ja se'm va parar el cor. I bueno, vaig portar, però malament jo, perquè va ser quan el Hosni Mubarak, quan la guerra del Criminal, no em va agradar. I després vaig fer un programa de música, de les noves en directe. En Ràdio 9. El que deies de hombres y mujeres y... No, però va ser en Ràdio 9, un programa de música que eren 2 hores en directe i bueno... I ara mateix on podem trobar? Estàs fent teatre? Estàs fent alguna cosa? No, és que jo tinc una filla, vaig dir, la xiqueta tenia 7 anys i em vaig haver de decidir, però aleshores m'encantava, m'hauria encantat seguir fent teatre, però el doblatge va començar a ocupar-me tot allò i com em vaig enamorar tantíssim del doblatge, doncs no vaig dedicar. Sí que vaig enviar algun currículum, sí, vaig enviar algun això, quan demanaven, inclús em van cridar, però no casada, perquè quan jo tenia sobre 37-38 anys i quan arribava em diuen no, però és que no dones l'edat, que és més jove. Quan em cridaven per la foto de l'associació d'actors, que no havien mirat l'edat que tenia, quan arribava diu, clar, és que és de 20 anys i de 22, 23 i tens una... Però bueno, tu ja estaves al doblatge, ja estaves en el doblatge i ja no et feia falta. Ja no et feia falta perquè estaves ahí. És una cosa curiosa que diuen al final tots els actors de doblatge, no? I que al final tampoc està lo suficientment reconegut, no? El doblatge, però que tot el món estima la professió, tot el món se l'estima molt, és com una cosa que atrapa, no? Atrapa totalment, sí. I al final és una cosa que hi ha que reivindicar, la gent està que també criticant les versions originals i no sé què, ja que s'ha de valorar tant la versió original com la versió doblada perquè al final és alt. Fa gust dels colors, però jo penso que és imprescindible, si no hi hauria moltíssima gent que no podria anar al cine. Jo he anat a veure versions originals i m'he perdut la meitat del text o la meitat de la pel·lícula. Perquè no...
jo què sé, o sigui, és molt important, jo penso que n'hi hauria uns sectors molt grans de gent que no podrien anar al cine perquè no s'enterarien. No, la verdad es totalmente De res. necessari. Ara un bon doblatge. I el que passa és que ara un bon doblatge es demana molt de pressa perquè els temps de l'internet i tot fa que tot correga massa, no? I de seguida tens una sèrie subtitulada al dia següent de l'estrena en Amèrica, no sé què, que competir amb això, És una petxeria. competir amb això és complicat, però es competeix, perquè hi ha molta gent que prefereix escoltar-le en el seu idioma les coses, no? Per què creus, com a no tan canjat, per què creus que ha de tornar la Canal 9, que ha de tornar la Bola de Drac i què creus que pot aportar a les noves generacions la nostra estimada sèrie? Pues, o sigui, la nostra estimada sèrie portarà a les noves generacions el que mos va portar a ens va portar a nosaltres, el que mos va portar a vosaltres. La coneixen, és mítica, l'han vist en altres idiomes, però l'han vist en castellà i l'hauran vist en això. I, bueno, jo penso que si Queden 150 minuts sense durar, això d'entrada, i ja... Eso hablarem. Jo penso que si s'obre Ràdio Televisió Valenciana de nou, tindrem el que hem que tindre i el que teníem quan va començar i van deixar de passar la guillotina, no? Un pot de justícia. I una tele nostra i una tele que té molta tele, no una tele del govern de torn, no? Descorruptes. De govern, lo de tot també està bé, perquè al final uns i altres també, l'altra època era millor, però també uns i altres tenien... Hi havia controlatges, però per lo menos estaven fent les coses bé, respectant-se l'idioma i implicant-se, encara que tragueren tallar tot, segur, perquè aquests han sigut. Doncs bé, Enric, moltíssimes gràcies per tota la Un plaer, col·laboració, com lo moltíssimes següent. gràcies per atendre els fans també Moltíssimes gràcies per poder portar a cap i fer realitat este somni. Moltes gràcies. Tenim així una frase com a l'any, si vols dir-la. Sou uns moniatos, estic farta de tot. Però- Vinga, ja. Sou uns moniatos! Estic farta de totes aquestes tonteries! Què vos passa? Voleu que vos passa la cara nova? Mira més. Atxu! No, això. Atxu! De verdad, sí, también. Uy, ¿pero qué es el que ha pasado así? Bravo. Moltíssimes gràcies per tot. Que va, mare meua, estic feliç. La felicitat que he rebut jo avui